La setzena edició del Festival Teatre Màgic apropa per primera vegada la màgia d'artistes internacionals als barris de Tarragona. El mag argentí Brando ha fet parada al Teatre del Centre Cívic de Bonavista per presentar la peça Les Manos Màgiques. Es tracta d'un espectacle participatiu per tota la família que fusiona el teatre i la màgia visual i que va tenir els seus inicis a un programa de televisió. El festival acabarà aquest dijous amb l'actuació de l'il·lusionista Silvana a Sant Salvador. Pañuelo, el cartón de color azul. Y digo pañuelo porque adentro hay un pañuelo que...